un dels responsables de la seu de la Lliga, aquí a Lleida, us explicarà una miqueta què és el que fem, què és el que us podem oferir des de Lleida a totes les persones que tenim una malaltia reumàtica i als familiars. Nosaltres, una de les activitats que tenim és muntar un GAM, que vol dir un grup d'ajuda mútua. De manera que és molt important, unir i sumar el que són els pacients i les seves famílies, el que són els professionals i el que és la societat. Les espondrolitis, un conjunt de malalties heterogènies però que tenen unes característiques en comú que comparteixen els malalts que les tenen. Alguns vosaltres sou malalts i les teniu aquestes característiques. Dins d'aquest grup, el més important és el dolor lumbar, el mal d'esquena, el dolor de les natges per l'afectació de les sacroiliaques, però molts d'aquests malalts també manifestem només per artritis, dolor i inflamació de les articulacions, sobretot d'extremitats inferiors, entesitis, que és la inflamació de tendons, lligaments. Jo vaig començar als 4 anys més o menys a tenir dolors al peu esquerre, que van durar fins al... encara ara duren, però que fins als 13 jo anava sempre de traumatòleg en traumatòleg. Aleshores, un dia un traumatòleg, l'Anna Maria a mi, ens va dir que anéssim a caminar per la platja. Que si tens unes guils, caminar per la platja et va molt bé. Em va fer una analítica, la primera visita ja me la va demanar i em va demanar l'ABD17. Va sortir positiu a l'urgent i a partir d'aquí em va dir de moment no hi ha res desenvolupat, però el que sí que hem de fer és vigilar, perquè té un principi d'entesitis al peu i s'ha de controlar, cosa que ja pot venir de la cadera i de les sacroiliaques i així.